de verdad. Tú sabes que nosotros somos bronca del Guinardó, ¿no? Somos unos tíos de barrio y que currelamos, ¿no? ¿Verdad, tío, que currelamos? ¿Cómo cabrones? Pues, no tenemos un duro encima, ¿no? Y esto del punk pues ha sido como un escape, ¿no? Entonces, nos demostramos, nos manifestamos, ¿no? Con nuestro rock, nuestra música bronca, ¿no? Y sin un duro encima y con un mal sonido, por esto, porque no tenemos equipo, ¿no? Entonces, las letras de nuestras canciones hablan, pues, de nuestro barrio, de nuestro rollo, de nuestra manera de vivir, ¿no? Y quien quiera conocer algo más, pues ya sabe que venga a escuchar a Peligro, ¿no? O sea que demasiado. Y de pan y de imperdibles, nada. Pero yo me doy un pico de clavón. Hace el trayecto y tu madre te espera a comer. En els darrers 9 mesos s'han fet molt coneguts arreu de Catalunya i sobretot al nucli urbà de Barcelona uns nous grups de música que gairebé tothom coneix amb el nom de punks, paraula anglesa que podríem traduir com a vagabunds. Els més importants són la banda trapera del Río, Marcha, Panocha, Peligro, Mortimer i Basura. Quasi tots viuen a la ciutat de Barcelona, a barris com el Carmelo i Guinardó i zones perifèriques com Cornellà, en el cas de Peligro i la banda trapera respectivament. Els de Marcha són més coneguts a Martorell. La música i el contingut, cantat preferentment en castellà, no són pas nous perquè es tracta, s'ha dit, d'una còpia mal feta del rock and roll de finals dels anys 60. Malgrat que no ens trobem pas davant d'un moviment musical homogeni, es podria dir que un dels trets comuns d'aquests grups és el desig constant d'agredir amb les lletres els qui els escolten. Aquesta violència instintiva ve musicalment de les influències, entre altres, dels cantants Lou Reed i la Pat Smith, però socialment ve del context humà on es mouen. És el context del món marginal dels suburbis que els porta a fer una música violentíssima amb un llenguatge tan o més violent i amb un objectiu: denunciar així els seus problemes quotidians, tot fent, doncs, de la música un instrument de lluita. La major part dels membres d'aquests grups han nascut en el si de famílies obreres d'immigrats que viuen als indrets dormitori de Barcelona. Tots ells treballen i llurs edats oscil·len entre els 14 i els 21 anys. Nuestras letras, ¿no?, van en alusión, pues, a los problemas del barrio, al rollo que pasa por aquí, ¿no?, a la manera de vivir nuestra, ¿no? Entonces, esto es un barrio, pues, obrero, ¿no? Es un barrio sin dinero y hay una cierta opresión, ¿no? Esta opresión, pues, puede ser que un chico a los 13 o 14 años tiene que ir a currelar ya, ¿no? No es como en otros barrios que hay oportunidades de carrera, ¿no? Entonces, también la gente nos ha llamado algo así como fascistas o algo así. Entonces, nosotros no somos fascistas porque simplemente no entendemos de ello, ¿no? O sea, la política es una cosa que nadie nos ha enseñado, ¿no? Entonces, no entendemos de ello, ¿no? Y el rollo sinfónico, por ejemplo, es otra clase muy diferente de música a la nuestra, ¿no? Es un rollo que no nos va porque no nos llena el cuerpo, ¿no? Nuestros cuerpos necesitan más marcha, ¿no? Y de verdad que nosotros tenemos una música con mensaje y eso no lo lleva, ¿no? Aquests joves són ja com una mena d'ídols en un nombrós sector de la joventut de les classes socials baixes dels barris on viuen. Tanmateix, des de sempre han estat molt coneguts a nivell de barri degut a la seva relació amb grups socialment marginats, com és el cas dels Kinkies. Peligro li dedica a un d'ells, Pepón el Matón, una de les seves cançons. D'una altra part, la banda trapera de Cornellà es fa acompanyar a les seves actuacions per un nombrós grup d'amics integrat per aturats, quinquis, eslegionaris, per tal de que els defensi si quelcom reacciona en escoltar la seva música volent-los agredir, com ja els hi passà una vegada al grup Panocha. Els grups de qui parlem denuncien problemes com l'explotació en el treball, les condicions negatives de vida als barris, el difícil accés a l'ensenyament, els tabús de la cultura dominant, etc. Camino por
triste marioneta manipulada por su creador, obligada a cada paso a dar una explicación. Tengo las botas rotas, tengo las botas rotas, tengo las botas rotas, tengo las botas rotas, ¿quién las puede arreglar? Ajá, ajá, ajá. Cierra el suburbio, el metro, la calle, los pupolines, tu tía, un porro, tu música. Tengo las botas rotas, tengo las botas rotas, tengo las botas rotas, ¿quién las puede arreglar? Bueno, en realidad aquí en Cornellá somos bastante conocidos nosotros, ¿no? A nivel de toda la gente, nos tiene un cariño especial, ¿no? O sea, por en definitiva expresar sus condiciones infrahumanas de vida, como podéis ver en estas putas casas que parecen cuevas, sin zonas verdes para los críos, sin falta de puestos escolares, ¿no? Con los cuales los niños ya se van enrollando en plan delincuente y tal, como acabamos todos nosotros cuando somos mayores. Per això hem agafat una música que ha de ser violenta, penso jo, per reflexar això, no? No pot ser amb una música de vals, no? O amb una orquestra filarmònica de... No pot ser, no? És... Per això, no sé, reflexem pues el que passa aquí, no? Bueno, también me gustaría decir que ciertos clanes musicales que hay aquí en Cataluña, es decir, nos han intentado marginar, ¿no? Por expresar nuestro rollo tal como es, ¿no? Y además en rock, que es nuestra música. Entonces, a esta gente, es decir, nos la suda a nosotros totalmente, ¿no? Porque pasamos bastante de ellos. Incluso le hemos dedicado una canción que dice... Yo pienso que es intentar reflexar una decadencia de esta sociedad. Tocaremos lo indecente. Vais a oír ruido fuerte y contundente. Musicólogos reunidos lo proclaman estridente. Sois eunucos mentales, sois la hez de mi mente. Hem caracteritzat, per tant, aquesta música, només en una aproximació, com un rock que neix a les grans concentracions urbanes degut a les condicions de vida que imposen aquestes als seus habitants. Un rock fet per joves treballadors que, en tot cas, no tenen pas diners per a comprar-se uns bons aparells de música. Ells mateixos, per fer-se conèixer, es van qualificar en un principi de punks, la qual etiqueta ara rebutgen. Què és el punk? Ells mateixos no ho saben. Potser un rock que als seus començaments era semblant al fet ara a Catalunya pels joves de qui parlem. Del punk que sortia a Estats Units i Anglaterra fa poc temps, es va dir fins i tot que era la música del proletariat. En tot cas, el punk és una cosa i el rock fet als barris de Barcelona una altra ben diferent, encara que influenciada per la primera. Potser els músics joves d'aquí encara no s'han comercialitzat pas, malgrat que aviat gravaran disc. Tots parlen de decadència social i d'angoixa. Els Mortimer, que veiem ara, no tan identificats com d'altres en un barri concret, diuen que arden totes les ficcions i creo que jo també voy a arder, i a més que cauen cada dia sense adonar-se'n.